Bé, bon dia. Primer de tot, un agraïment i unes disculpes. L'agraïment, òbviament, al Centre d'Estudis Jurídics i als coordinadors per haver-me convidat a participar en aquesta jornada de debat i reflexió. I la disculpa és perquè no he seguit pràcticament en absolut les indicacions dels coordinadors sobre les preguntes que havíem de respondre. I no és que sigui una persona ni indisciplinada ni anàrquica, però m'he limitat a exposar lliurement en base al títol, no? I per tant, aquesta ponència el que faré és una anàlisi de la situació actual del personal no judicial, que és el meu àmbit professional al que me dedico, sobre determinats aspectes com són el marc competencial, l'accés, la carrera professional, el règim disciplinari i la formació, i faré una sèrie de propostes, al meu parer, de millora. Començant pel marc competencial, bé, malgrat les previsions estatutàries, no, del possible Consell de Justícia, cal tenir present que actualment el poder judicial és únic en tot l'estat espanyol i, per tant, les comunitats autònomes no tenen cap mena de competències en aquest àmbit. Per tant, la Generalitat de Catalunya no té competències en l'àmbit dels jutges i magistrats, sinó que el té el Consell General del Poder Judicial, com vostès saben, i que és el que té assumida la gestió d'aquest personal judicial. Una altra competència molt rellevant del Consell és la determinació, no, d'aquest àmbit territorial, d'organització territorial dels jutjats i tribunals, així com la competència amb la planta judicial, és a dir, el nombre de jutges i magistrats que tenen, el qual és determinant també pel sistema. Si deixem de banda el poder judicial i entrem a analitzar el que és la part del poder executiu, és a dir, l'administració, veiem com l'article 149 de la Constitució espanyola determina que és una competència exclusiva de l'Estat l'administració de justícia. Per tant, què tenim? Que les competències que les comunitats autònomes han assumit es diferencien del que és el nucli estricte de l'administració de justícia i el que tenen assumit és el que entenem per administració de l'administració de justícia, que s'identifica amb mitjans materials i personals al servei d'òrgans judicials i fiscalies. Així, les competències que té la Generalitat de Catalunya són aquelles que auxilien a l'administració, com poden ser els edificis judicials, el mobiliari, els equipaments informàtics, els mitjans, en definitiva. Ara bé, quan a personal, a matèries de personal no judicial, aquestes les trobem recollides, com ja han dit alguns ponents, en l'article 103 de l'Estatut. Aquest és bàsic per nosaltres i l'hauríem de tenir integradíssim. I ja veurem què passa amb aquest article. Aquest article, que és extens, distingeix quatre tipus de competències. La primera és l'àmbit competencial de normativa i regulació, allò amb el que podríem regular. Molt ràpidament, en organització en cossos i escales, procés de selecció, promoció interna, la formació inicial i continuada, la provisió, concursos de trasllats, comissions, situacions administratives, el règim retributiu, jornada laboral, l'ordenació de l'activitat professional, llicències, permisos, vacances, incompatibilitats, el registre de personal, el règim disciplinari. Competències executives i de gestió, aprovar l'oferta d'ocupació pública, convocar i resoldre tots els processos de selecció i inscripció de llocs de treball, impartir la formació, elaborar les relacions de lloc de treball, convocar i resoldre els processos de provisió i de promoció interna, gestionar el registre de personal coordinat amb l'estatal, exercir la potestat disciplinària, inclòs les sancions de separació del servei, i exercir, diu, totes aquelles funcions necessàries per a l'òptim funcionament. Una altra preceta important de l'article 103 és l'apartat tercer, que diu la possibilitat que per llei del Parlament de Catalunya es puguin crear cossos de funcionaris al servei de l'administració de justícia dependents de la Generalitat de Catalunya. I el 4, a l'apartat 4, és la competència exclusiva en el personal laboral. Bé, aquest article 103 va ser impugnat en la seva totalitat pel grup parlamentari del Partit Popular, i en l'apartat tercer, aquest que dèiem de la llei, no?, que per llei de Parlament es podrien crear cossos, no?, escrits a la Generalitat de Catalunya, va ser impugnat pel Defensor del Poble. Cal dir que aquest precepte no va ser declarat inconstitucional ni va requerir cap mena d'interpretació en la resolució del recurs. Per tant, fins aquí, vistes totes aquestes competències estatutàries, podríem dir que la Generalitat té un ventall molt ampli de competències en gestió de personal no judicial. Però, i aquí rau el problema, i és que l'Estatut d'Autonomia condiciona aquestes competències normatives i d'execució i gestió al respecte a l'Estatut Jurídic del Personal al servei de l'Administració de Justícia
que, com sabeu, està regulat a la Llei Orgànica del Poder Judicial. I això deriva d'un mandat també constitucional, perquè l'article 122.1 de la Constitució diu que l'estatut jurídic del personal al servei de l'Administració de Justícia està regulat amb una llei orgànica. Per tant, què ens queda? Quines propostes ens queden? Doncs, vist que el desenvolupament efectiu de l'Estatut d'Autonomia en aquest àmbit competencial només es pot aconseguir modificant la Llei Orgànica del Poder Judicial. I en quins àmbits? Què hauríem de modificar? En primer lloc, la configuració com a cossos nacionals. Un aspecte que limita aquest desenvolupament de l'article 103 és la previsió de l'article 470.2 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, que obliga a tenir una regulació comuna en aspectes bàsics al configurar-se com a cos nacional. La sentència del Tribunal Constitucional de l'any 90, sentència 56/1990, que es va dictar amb un recurs d'inconstitucionalitat contra la pròpia llei del 85, contra la Llei Orgànica, ja va establir que l'opció que va tenir el legislador orgànic per establir com a cossos nacionals era un model que no era l'única opció constitucionalment vàlida, però també concloia que la tècnica aquesta adoptada de configurar-ho com un cos nacional garantia l'homogeneïtat de totes les comunitats autònomes a l'hora de prestar el servei i, per tant, garantir els mateixos drets a tots els ciutadans. La sentència també feia constar que aquesta opció implicava disposar d'un règim comú a tot el territori de l'Estat i, malgrat que hi haguessin unes competències executives que podrien ser autonòmiques, es reservaven de forma decisiva perquè contemplaven elements essencials que podien incidir en aquest estatut jurídic del personal. Així, segons la mateixa sentència, tant la selecció del personal, ascensos i situacions administratives havien de ser gestionats des d'una instància única per garantir aquesta uniformitat. Un altre aspecte que caldria regular, vull dir modificar, de la Llei Orgànica és aquesta exhaustiva i prolixa regulació que fa la Llei Orgànica de forma tan detallada de l'Estatut Jurídic del Personal. Malgrat que l'article 471.2 de la Llei Orgànica òbviament reconeix de forma expressa les comunitats competències per desenvolupar reglamentàriament el llibre 6è de la Llei Orgànica, la veritat és que l'exhaustiva i detallada regulació que fa la Llei Orgànica sobre l'Estatut Jurídic impedeix i condiciona realment poder aprovar i desenvolupar qualsevol tipus de reglament per part de la comunitat. I aquest és un dels motius que va al·legar la Generalitat de Catalunya en el recurs d'inconstitucionalitat contra la Llei Orgànica del 2003, la reforma que va haver-hi el 2003, la 19-2003, precisament això, que determinats preceptes de la Llei Orgànica excedien el que havia de ser un àmbit reservat a la pròpia Llei Orgànica. I, per últim, l'aplicació de normes supletòries. Vull dir, la Llei Orgànica fa un munt de vegades remissió en diversos articles a reglaments generals de l'Estat, és a dir, el reglament general d'ingrés, provisió i promoció professional o el reglament general de règim disciplinari i, per tant, el que fa és una atribució directa a competències per part del govern de l'Estat i impedeix que la comunitat també pugui reglamentar. En conclusió, respecte a aquest àmbit, caldria modificar la Llei Orgànica en matèria de personal al servei de l'Administració de Justícia per tal d'assolir el traspàs complet dels mitjans personals i fer així plenes les competències normatives que hem dit de l'article 103. Si fos així, podríem accedir a competències tan importants com l'oferta d'ocupació pública, la regulació dels processos selectius, la provisió de llocs de treball, l'elaboració dels temaris, el reconeixement com a requisit del català com a llengua pròpia, així com el dret propi. Això pel que fa al marc competencial. Si entrem a valorar l'accés, les formes d'accés, tornem a estar una mica en el mateix. Actualment la competència autonòmica amb sistemes de selecció que estableix l'article 103 queda pràcticament anul·lada per l'exhaustiva regulació que contenen els articles 483 i següents i, per tant, es limita a establir unes proves que no són ni eliminatòries per l'acreditació del coneixement de la llengua pròpia del dret civil. Partint d'aquestes consideracions, què posem de manifest? Que la Comunitat Autònoma de Catalunya té de forma permanent un dèficit en places cobertes per personal titular i tenim actualment un 40% de places cobertes per personal interí.
Aquest és el motiu pel qual des del Departament de Justícia s'ha instat al Ministeri a que els processos selectius pel torn lliure es facin mitjançant el sistema de concurs-oposició. A l'entendre que la fase de concurs, no? Perdó, la fase de concurs, sí, òbviament, si és concurs-oposició, fan l'oposició, fan l'examen, i la fase de concurs el que fa és valorar tots els mèrits que tenen els interins com a experiència laboral prèvia i, per tant, permeten incorporar-los al sistema. I parlant de mèrits a valorar, cal destacar actualment, com ja ho han fet altres ponents, que tant el coneixement del dret civil català com el de la llengua catalana avui en dia no són considerats un requisit, malgrat les reivindicacions d'aquest sentit des del govern de la Generalitat. Sí que són un mèrit i, com saben, un cop superada l'oposició, doncs serveix, no?, per millorar la situació en l'escalafó i tenir una prioritat a l'hora, una millora a l'hora d'adjudicar els jocs de treballs. Certament, la valoració com a mèrit del català i de les altres llengües cooficials s'ha normalitzat plenament i tots els processos recullen aquest mèrit. En aquest cas, Catalunya pretén ser pionera i s'està elaborant una ordre de regulació del personal interí que no únicament es valori el coneixement de la llengua catalana, sinó també l'ús en els centres de treball. Propostes que faig en aquest àmbit de l'accés. Com ja he avançat, també estic d'acord que el sistema de concurs-oposició amb procediments d'accés seria recomanable en el cas de Catalunya, clarament. Que el coneixement de català, òbviament, sigui un requisit i no un mèrit d'accés ja pels arguments que s'han donat pels companys. I en el cas català sí que ens trobem amb una mancança, i és que avui en dia no es reconeix com a mèrit el coneixement del dret civil català. Actualment l'únic dret civil que es reconeix en processos selectius com a mèrit és el del País Basc. I això per què? Perquè actualment existeix una dificultat tècnica per com valorar aquest coneixement del dret civil en no disposar d'un marc, un marc d'acreditació general. Per tant, aquest marc d'acreditació requeriria homologar, no?, i homogeneitzar els diferents cursos que s'imparteixen a Catalunya des de l'àmbit universitari o des de centres de formació, i per tant s'haurien de valorar unes determinades hores lectives, uns temaris, la idoneïtat del professorat per poder tenir aquest marc d'acreditació i poder-se considerar com a mèrit. Quant a la carrera professional, actualment la carrera professional del personal d'administració de justícia, el no judicial, és una carrera força limitada i es centra en la promoció interna vertical, que com sabeu és l'accés, no?, a un cos superior si tens la titulació i mitjançant un procés selectiu de promoció interna per concurs oposició. Sí que és veritat que el canvi organitzatiu que porta l'oficina judicial permet parlar de carrera vertical, i és a dir, que dintre del mateix cos puguis accedir a llocs de responsabilitat, que és el que diem llocs singularitzats, però també hi ha una mancança, i és que els complements retributius que tenen aquests llocs singularitzats no són incentivadors per la responsabilitat que comporten, i també és veritat que determinats cossos, com és el cos de tramitació processal i administrativa, a hores d'ara no té cap lloc creat a cap RLT singularitzat. Propostes de carrera a la propera professional, jo alguns ja ho coneixeu, que a mi el que m'agradaria és apostar per fomentar la carrera horitzontal en terminologia de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. La carrera horitzontal és la progressió professional dintre del mateix lloc de treball i de la teva cadira. És a dir, no cal canviar de cos, no cal superar exàmens, sinó que es fa a través d'una avaluació de l'acompliment del treballador, valorant aspectes com és la formació que té aquell treballador, l'experiència, la gestió i transferència de coneixement que fa, les publicacions que pugui fer i el seu desenvolupament en el lloc de treball, que això sí que requereix d'un sistema d'avaluació de l'acompliment objectiu i transparent, en el qual es valori no únicament el treball individual que fa el treballador, sinó també posar-ho en relació amb el context organitzacional i amb els seus companys i superiors. Quant al règim disciplinari, bé, la instauració d'un règim disciplinari pot perseguir diverses finalitats, com sabeu, no? Dissuasives de conductes, no desitjades, correctores, reparadores, un sistema amb vocació punitiva. Tots els empleats públics disposen d'un règim sancionador, d'un règim disciplinari, però sí que vull destacar que el règim disciplinari que té el personal al servei de l'administració de justícia és dels més exigents. Us poso com a exemple la possible sanció que li pot recaure un treballador de justícia per una falta greu,
pot arribar a 3 anys de suspensió de sou i ocupació quan un personal de la Generalitat, cos general, per una falta greu, el límit màxim és 1 any de suspensió i ocupació. També és veritat que el col·lectiu del personal servei de l'Administració de Justícia, com li pot passar al personal sanitari o als cossos de seguretat, treballa amb informació i documentació amb dades molt sensibles i quan qualsevol error, qualsevol negligència professional, qualsevol vulneració del deure de secret pot comportar una conducta tipificada en el Codi Penal com a delicte. Jo sóc del parer que el règim, i malgrat, com alguns sabeu, he estat cap d'àrea d'inspecció i he fet un fart d'expedients disciplinaris, per mi no resol la majoria de disfuncions i situacions que hi ha en els jutjats, perquè està comprovat que la majoria deriven de situacions de conflicte, moltes interpersonals, per fet que treballen juntament 3 col·lectius que depenen de diferents administracions. Jo sóc del parer, igual que altres veus, com poden ser la de la magistrada Raquel Lestruey o el professor Wilhelm, d'introduir, elaborar estratègies de sensibilització i detecció de conflictes a l'administració de justícia. Jo crec que la mediació intraorganitzacional permetria treballar amb aquestes parts en conflicte i millorar la comunicació entre elles i buscar mecanismes de col·laboració i cooperació entre el poder judicial, l'administració de l'Estat i l'administració autonòmica. I es tractaria més de desenvolupar una cultura laboral més que un dret laboral. La mia de la mediació, que podria estar prestada per un servei, que això ja ho havíem analitzat, un servei extern, no?, quedaria incardinat amb aquestes polítiques de prevenció de riscos laborals. I, per tant, per mi, que ha d'existir, no dic que no, la via disciplinària ha de quedar limitada en aquelles situacions d'indicis flagrants de negligències professionals greus o de vulneracions de la legalitat, no?, per part dels funcionaris. En quant a la formació, i ja per acabar, dir que la formació és un dret i també un deure de tots els empleats i qualsevol organització que no faci una aposta clara per la formació quedarà obsoleta i a més es distanciarà de les necessitats i de la realitat social a la que ha de prestar un servei. D'aquí la importància de tenir uns treballadors formats, actualitzats, no només en temes processals i pròpiament de les reformes legals que es puguin dur a terme, sinó també de les habilitats competencials i tecnològiques. Nosaltres tenim el privilegi de tenir un centre, no?, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que el tenim creat, no?, per llei del Parlament des de l'any 90, donant un servei que, com dèiem, no?, que molta gent desitja poder accedir a cursos del centre d'estudis. És multidisciplinar perquè, a part de formació, doncs fem investigació, fem recerca, es fan els programes de formació de beques, es fa gestió del coneixement i, sobretot, jornades com les d'avui, no?, que ens permeten fer divulgació i difusió. Dit això, i centrant-nos en les necessitats de formació per part del personal no judicial, jo el que crec és que aquesta administració és una administració que es caracteritza per la mobilitat de tothom, no només del personal, sinó també de jutges i lletrats, i per tant la meva proposta va en l'àmbit de la gestió i transferència del coneixement. És a dir, tots els treballadors de qualsevol categoria tenim un know-how, no? un saber fer, la nostra experiència ens dona un coneixement que és el principal capital que té l'organització. I el centre d'estudis, no?, és pioner en moltes organitzacions amb el programa Compartim de gestió de coneixement. Jo he tingut també el plaer de participar i en l'àmbit de la Generalitat. I és veritat que s'han creat moltes comunitats de pràctica, que això és posar en comú diversos treballadors, no?, que comparteixen experiències, formes de treballar, processos, i d'això es treuen bones pràctiques, i s'han dut experiències en l'àmbit de les biblioteques, els dinamitzadors informàtics, centres penitenciaris, en té un munt de comunitats de pràctiques, i jo trobo a faltar això, comunitats de pràctiques en l'àmbit de l'administració de justícia, dels propis treballadors que es puguin compartir aquestes pràctiques i saber fer. I, per tant, quan un treballador marxa d'un jutjat, doncs que a través, no?, de la gestió del coneixement, a través de publicacions, de repositoris, de documents, de compartir informació, no es perdi aquest coneixement. I ja per acabar, doncs, dir-vos que hem vist com determinades propostes que jo he fet, òbviament, passen per reformes legals, però altres no, altres són un tema de voluntat política, no?, i de que els diferents governs i equips directius les posin sobre la seva taula i entrin en l'agenda pública. I, per tant, penso que jornades com les d'avui és bo que es facin per veure aquestes diferents opcions, no?, o possibilitats que tenim de millora. Moltes gràcies.